de tot el govern i de tot l'Ajuntament. Amb l'objectiu de donar a conèixer i debatre el primer llistat de propostes obtingudes, recollir les percepcions i poder tenir-les en compte durant la fase de validació tècnica, aquest dilluns es va dur a terme la primera sessió de debat en el marc dels pressupostos participatius que ha engegat l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. Així, durant la fase Fem propostes, els veïns i veïnes del municipi van presentar fins al passat 9 d'octubre un total de 253 propostes, de les quals 133 han superat el primer filtre. En el cas dels nuclis de costa, l'Hospitalet i l'Almadrava, s'han presentat 77 propostes i 55 en els nuclis d'interior, a Vandellòs, Masriudoms i Masboquera. Les restants, fins a 253, són no vàlides. I aquestes no vàlides per què, principalment? Doncs principalment han estat per, o bé no són inversió, per tant no estarien dins contemplades al capítol 6 i per tant no formen part del procés de pressupostos participatius. 14 no són competència de l'Ajuntament, per exemple, doncs, són de la Generalitat o d'altres administracions. 62 són repetides, per tant, són bones, però ja les tenim incloses en les 77 o en les 56 i simplement quan es repeteixen doncs, bueno, passen a formar part d'aquestes calaix de no vàlides. Unes 3 més existeixen ja i per tant es posaran en marxa. 4 falten dades de contacte i per tant aquesta és una dels criteris que vam dir importantíssim. I finalment 2 més que són molt genèriques. Durant el taller d'aquest dilluns a la Casa de la Vila de l'Hospitalet de l'Infant es van proposar millores o aspectes a tenir en compte de les propostes vàlides provisionals mentre els tècnics les avaluen tècnica i econòmicament. Ara, a partir de ja aquesta setmana i la passada ja estan treballant, quan s'acabin de validar tècnica i econòmicament farem un informe, farem una relació de totes les propostes, les vàlides i les no vàlides i els motius, i això ja es penjarà també al web. Per tant, estarà a disponibilitat de tothom. I les que quedin, finalment passin els criteris tècnics i econòmics, aquestes sí que passaran a la fase de votacions i passarem a la fase darrere, on, a través de les urnes, la població rebrà totes les que es puguin votar i hi haurà un dia de votacions, o un dia o 2 o 3, on es podrà anar a votar aquelles que consideri més importants. Entre els principals projectes presentats als nuclis de costa destaquen les millores que han proposat els veïns sobre places o carrers, així com propostes en temes urbanístics, infraestructures o mobilitat. Aquest dimarts, a 7:15 del vespre, ha tingut lloc la segona sessió de debat sobre les propostes dels nuclis d'interior a Cala Torre de Vandellòs. Me penso que no estaré recollit. Ja veurem.